Jo penso que els usuaris, tant pacients com acompanyants, familiars, haurien de sentir-se, el que jo considero, amb uns espais oberts, és a dir, amplis, és a dir, no passadissos estrets, no habitacions petites, sinó que més que res els passadissos donin sensació d'amplitud, perquè si es fan petits dona una sensació d'ofegament, de claustrofòbia, vull dir, no és agradable. I això és, jo per mi és important, o les sales d'espera, que siguin el més altes i àmplies possible.